Per repreguntar té la paraula el senyor David Fernández. Gràcies, president. Ja ho intentarem de trucar, a veure si es pengen el telèfon. En tot cas, pensàvem que era important saber la seva opinió purament política sobre una altra opinió política legítima que tenen aquestes èlits. En tot cas, al respecte, permeti'ns compartir-li 3 reflexions històriques per aprofundir sobre el paper de les èlits que aquest grup pensa que estan jugant a l'hora de torpedinar el procés, amb 3 cites històriques i historicistes. La primera, les eloqüents paraules de Salvador Seguí, pronunciades el 1919 a l'Ateneu de Madrid, davant els seus companys anarcosindicalistes de la CNT. Estigueu segurs, amics madrilenys, que m'escolteu, que si algun dia es parla seriosament d'independitzar Catalunya de l'estat espanyol, els primers i potser els únics que s'oposarien a la llibertat nacional de Catalunya serien els capitalistes de la Lliga Regionalista i de Foment del Treball. La segona, una paraula històrica, la dels burgesos de Calais, que l'escultor Rodin va universalitzar. Com vostè sap, el setge material i moral que vivia la ciutat francesa es va alliberar quan 6 burgesos s'hi van lliurar voluntàriament a Anglaterra. No sabem si la nostra burgesia treballa per posar el cap en la llibertat política d'aquest poble o hi treballa en contra. O finalment, per dir-ho en termes de Victus, de Sánchez Piñol, vostè creu que la nostra burgesia té DC, que s'hi està posant pel procés o que hi posen més aviat en contra? Les classes populars hi han posat de la seva part, 555 consultes, 1,5 milió de persones al carrer, 3 vagues generals i la qüestió és què faran ells i ens agradaria saber la seva opinió. Gràcies.